Alicia. Hola. Bon dia. Aquí estem filmant a la Laia, que està parlant amb un noi. Sí. I estem a la plaça Espanyola. Estem a la plaça Espanyola, sí. I tot un grapat de fotografies penjades i esteses com si fossin roba. Què és això? Explica'ns què és això. Això són fotografies d'una exposició del projecte de diversitat del GIS. I el que hem fet és, vam anar a les aules, vam parlar amb els joves, vam fer uns tallers de sensibilització i el que es tractava una mica és d'entregar-los unes càmeres i que poguessin copsar a través de la fotografia el que ells entenen per diversitat. I això és la mostra. I porteu tot el matí aquí amb les fotografies esteses? Sí, hem començat a les 10, 2:15. I parlant amb la gent que reconeix les seves fotografies. Sí. I hem vist a la Laia en viu i en directe preguntant-li sobre la diversitat Sí. a un noi. Precisament ja ha sortit una definició molt bonica, no? Que és ser diferent, no confondre'ns, no?, amb un altre. Perquè si no tots seríem igual, seríem ovelletes d'oli i no tindria cap gràcia. Llavors, no? Seria com... Hi hauria un sentiment col·lectiu de narcisisme perquè tots, doncs clar, ens enamoraríem de l'altre perquè seria igual que nosaltres i seríem una... Per què vau decidir fer aquesta exposició al carrer, a l'espai públic? És una manera de donar visibilitat al projecte. Perquè si no les fotografies s'acaben quedant en un calaix o s'acaben quedant en un arxiu d'un ordinador i del que es tracta és que la gent les vegi, les comenti i que quan arribi a casa seva li digui saps què hi havia avui a la plaça Espanyola? Doncs hi havia una exposició de fotos. I resulta que he vist doncs, que gent molt jove estava parlant sobre la diversitat dels contenidors de les escombraries o la diversitat de les sabates i que això es comenti i sigui motiu de parlar i la gent doncs, no es quedi aquí sinó que vagi més enllà. Jo penso que hauria de ser la tònica de totes les activitats que es fan. I les fotografies estan fetes per xavals i xavales d'instituts d'aquí de l'Hospitalet. Per joves molt joves que s'han reunit fora de l'horari escolar i han pensat què és per nosaltres la diversitat i han fotografiat. La importància que té la fotografia és que és una cosa supercreativa, que no has de ser cap professional, sinó tenir una mica d'ull crític, no? I de dir, doncs, què desprèn, no? La realitat i ser una mica conscients que la diversitat està per tot arreu. I la varietat de les fotografies és increïble, no? Sí. Sobre el tema de la diversitat ha sortit a la ciutat, al barri sobretot i qualsevol detall. Han sortit animals, han sortit les parts del cos, han sortit la diferència d'edat, la diferència de percepció corporal, el tema del gènere, el tema de les necessitats socioeconòmiques. Realment és molt variat la natura, no? Les diferències sobretot de la natura, dels arbres, és que realment és molt creatiu. Us animeu a fer-nos una visita guiada per algunes fotografies destacades? Clar que sí.